Sabes, hace tiempo que no hablamos. Tengo tanto que contarte. Ha pasado algo importante. Puse el contador a cero. Pues diuen Conchi i porta sobre 12 o 13 anys venint dient. Pues jo estic treballant i portem a casa. Tinc 2 fills, són ja majors i estan estudiant. I vaig a treballar també. Molt bé. I a divertir-me amb les amigues. Aleshores, tindre una malaltia mental no impedís que tu facis una vida normalitzada, no? No, jo faig una vida prou normal, vaig on vull. Quan jo vaig a començar a vindre n'hi ha molt poquetes dones. Ara n'hi ha més. Ara n'hi ha més dones que antes. Però crec que afecta més als homes que als dones. Tu creus que la malaltia mental afecta més als homes, no? Vale. Les dones tenim més pressió perquè hem de portar una casa, hem de comprar, hem de fer el dinar, hem de netejar, hem de criar els fills, inclús treballar fora de casa. Entonces, s'ajunten moltes coses, jo què sé, tens els problemes dels fills, el problema de l'home. I si a més de tot això tenim una malaltia mental? Doncs t'afecta més. Clar que és important. Per què creus tu que és important celebrar aquest Dia de la Dona? Perquè hem de defendre els nostres drets, la igualtat que no tenim i la discriminació que sofrim. Molt bé. I tu creus que les dones amb problemes de salut mental tenen més discriminació? Sí. Creus que sí, no? Sí. Per què tindria més discriminació? Perquè tenen una malaltia mental. I a més són dones, no? I a més són dones. Molt bé. Què t'agradaria a tu que aconseguirem en una celebració com el 8 de març? Què t'agradaria que, per exemple, l'any que ve no es tinguera que fer el 8 de març perquè ja s'ha aconseguit alguna cosa? Què t'agradaria que aconseguiren les dones? Doncs m'agradaria que els empleos foren tratats igual que els homes. Molt bé. Perquè tu creus que no es traten igual els homes que les dones? En què coses creus que no es traten igual? Doncs en el salari, per exemple. Molt bé. En l'excés de faena. Molt bé. En la maternitat. Molt bé. Y si me levanto y miro al cielo, doy las gracias y mi tiempo lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte lejos,